una vegada més m'he posat a la cuina amb una intenció i ha acabat sortint una altra cosa. Vaig voler fer unes fajites i al final el que fem és un durum de pollastre. Vinga, comencem. Farem el tall i anirem fent una mena de bastonets de pollastre. Més o menys d'aquesta mida i d'aquest gruix. I ara agafaré un bol. I aquesta seria la primera part que vam començar per vertir tot això. Fins aquí tot estava molt bé, per talles el pollastre, per fer les fajites, i vaig començar a pensar que podríem fer un marinat. I la vaig liar. Comencem. Un bon raig d'oli, una mica de comí. I agafarem all. I en aquest moment va ser quan vaig començar a fer-me un embolic i a creuar coses. Vaig pensar, oi, fes-li un marinat que quedi més tendre, dóna-li sabor en aquest marinat. I així vam... Va, doncs això. Vaig començar a fer coses que no tocaven. Però també està bé, s'ha d'investigar. Us ho recomano a vosaltres. Si, per exemple, no us agrada el comí i li voleu posar una altra cosa, doncs jugueu. Vinga, i anem tallant, ho farem molt menut. També, si teniu aquella mena d'esclafadors d'all, sabeu allò de... Doncs, tireu i així, us perdeu la feina aquesta. A mi és que això de tallar, doncs m'agrada molt. Vinga. Així. Tot cap dins. Ara tot això després ho barregem. Posarem el pebre. És pebre d'aquest vermell, picant i fumant. Això seria el punt així més mexicà, tot i que els durums també piquen, però com que té aquest toc fumat, que agafa un gust una mica com de barbacoa, fa una mica Tex-Mex. De fet, això d'embolicar la fajita amb aquesta mena de tortilla que farem avui, que és de blat normal, és una cosa més del nord de Mèxic que no pas del sud. Al sud tenen molt blat de moro i les fan d'aquelles que són més grogues, de blat de moro. Posaré una mica de sal. I me'n vaig a buscar la llima i el tequila. Que tornem a tenir, doncs, això, moment mexicà. Hem posat la sal, la llima, posarem el suc d'una sencera i, per últim, el tequila. Ah, potser jo... Va ser en aquest moment que tot es va començar a torçar. Com si fos un gotet. Vinga. Veureu que amb aquesta barreja entre la llima i el tequila, el pollastre queda com més blanc, perquè queda com cuit. Això ens ho deixarà molt, molt més tendre, a part d'afegir-hi, doncs, aquest sabor. Tapo. Si no, ens deixarà tota l'olor escampada per la nevera. Vinga. I ho deixarem a la nevera 12 hores. Estic fent aquesta mena de pico de gallo que també vaig anar modificant. I tallem a quadradets petits el pebrot verd, el vermell, veieu? Aquí tinc el verd, el vermell i després la ceba. No hi posem ni tomàquet, ni li posaré coriandre, faré una barreja amb dues altres herbes, el julivert i l'alfàbrega, per fer una mica més d'aquí. Que al final sembla que el coriandre li hem de posar tot arreu. Farem amb ceba morada, això sí que seria molt d'això dels tacos o les fajites, que això va molt bé per qualsevol àpat així d'entrepà que tens ganes de fer, i sobretot si has de mirar o bé un partit de futbol o la sèrie que més t'agradi, doncs que t'ho pots posar en el sofà i vas menjant. Això ho he de posar en un bol. Farem aquest bol i ho posem dins tota la barreja. I aquí no puc barrejar res, vaig agafar un bol més gran. Sembla que sigui el dia d'embrutar coses. Vinga, tot cap dins. Ara sí, un raig d'oli. Bé, un raig. Posarem oli. Ara sí. Pebre. Agafem julivert. Farem l'alfàbrega, també fulles i prou. I ho tallarem una mica gruixut.
no farem un tall molt, molt menut. I ho tirem dins. Manarem i ens hi faltarà una mica de ralladura de llimona. Sense posar-hi la part aquesta blanca, anem ratllant i girant, ratllant i girant. I això encara ho farà tot molt més fresc. Vinga. Un pols de sal. Ho barregem tot i ja tenim aquesta mena de pico de gallo fet. Normalment es fa amb el tomàquet també així tallat petit, però amb els dos pebrots també li queda molt bé. Vinga. I tirarem uns brins de safrà. I deixem que es torni perquè deixi anar més tota la seva aroma. I ho poso just a dins del bol. I agafo iogurts i el pollastre. I ja trec tot això aquí del pollastre. Mm. Agafem el iogurt. I aquí és quan va començar ja amb bolica que fa fort a posar-hi iogurt a una fajita. Fa dies que hi penso. A gairebé tot arreu del món que conec hi ha una cosa que és una base de pa o com un crep, farina o el que sigui, i que si embolica, doncs això, carn o peix o el que sigui, i es menja, o verdures. N'hi ha tot arreu. És ben curiós. Això, posem el pebre. Posaré un pols de sal. Ens quedi aquesta salsa, amb aquesta textura. Anem fent el pollastre. Fa un olor. I així, veieu? Quan queda així aquesta petita capa més caramelitzada, farem foc. Ho flamegem. Tots els sucres que hi havia a la paella s'han quedat enganxats. Bé, ho trec a fora. Vinga. Anem escalfant. Ja. Estirem el paper i posem això aquí. I ara anem fent coses. Vaig posant la mica del pollastre. Una mica de suc. Bé, aquesta mena de pico de gallo. Posem al mig. La salseta. Posem aquí la salseta. Mireu quin color més bonic ha agafat. Del safrà. I ara anem a embolicar i allò que fan tan bé en aquests restaurants. Emboliquem i compactem. Una vegada està compacte, aquí. I això, ara que veig... També tinc un plat tot. Va. Sigui com sigui, aquí ho teniu, mireu. De fet, entre els topets i... Va, sigui com sigui, té un aspecte formidable. No sé com n'hi hem de dir, si fajita, si durum, però vaig aviam què tal està. Brutal.